Hola amics, estic escoltant Digital Hits, hi ha sessions de trance avui, i avui he anat, des de fa 2 setmanes que tinc pendent, una ecografia del fetge, perquè últimament ha sortit a les revisions d'anàlisis d'analítiques de sang que és possible que tingui el fetge una mica inflamat, però en aquesta ecografia m'han mirat el fetge i a més els ronyons. Llavors m'han fet la prova i he sortit en el bar del costat i m'han cobrat 7,50 per un entrepà d'amanida, tonyina, tomàquet i salsa de maionesa, amb un Aquarius. Vaya lladres. Però bueno, tampoc es pot acusar una persona si la zona és cara. He sortit i dic, vaig a donar un tomb i faig una mica de cames, i he passat per carrer Còrsega, Aribau, Casanovas, sobretot Casanovas, i dic que carrer Còrsega, que és un carrer que m'agrada bastant i l'he lluitat bastantes vegades per bé, perquè m'agrada, i he passat per... Està una mica canviat, com que la vorera de l'esquerra és de dretes i la de la dreta és anarquista. Anarquista no vol dir esquerres. Llavors, per la de l'esquerra, que és de dretes, però més endavant és d'esquerres, hi ha bastantes coses relacionades amb negocis de repúbliques. I està per tenir en compte que al centre de Barcelona la república és d'esquerres, no és de dretes com és al món, és diferent. És una zona que jo he pensat, en lloc de qüestionar si hi ha una zona que és gay o no, que és complicat per mi perquè jo sóc hetero, anem a buscar un metro. I així ho he fet. He passat per molts negocis que eren de temàtica... Bueno, hi ha negocis de temàtica gay, però no vol dir que sigui dolent, sinó que em refereixo que és una zona que hi ha bars i zones només per ells. He passat tot cap endavant amb una certa barrera que ha sigut passar per un bar La Toscana, i és l'únic moment en què no he sabut què fer, si continuar cap endavant, cap a darrere, creuar de carrer, i he continuat, sempre i quan amb respecte. Després he agafat carrer València, ja més endavant, i hi ha el Passeig de Gràcia. Però abans he vist que hi ha molt de turisme, i abans de pensar i veure que hi havia turisme, he vist que hi ha bars molt dedicats al turisme i que miren només per la pela. Hi ha un turisme desmesurat i una relació de timos al personal guiri estranger amb preus desorbitats. Ja al carrer València amb Passeig de Gràcia m'he recordat dels meus amics antics de Madrid, al Mone, que una vegada no sabíem si agafar la Meridiana per baix o agafar la Ronda per dalt, i va fer, com a històries del Cronen, va ser una situació rocambolesca, perquè anàvem cap a baix i dic, no, cap a dalt, i va fer un volantazo a la 1:30 del matí per agafar cap a dalt. Crec que anàvem a l'àrea, no estic segur. I m'han recordat això i m'ha fet gràcia. I després el Passeig de Gràcia, el mateix Passeig de Gràcia, amb totes les tendes cares, es veien puteros i mangans. Al metro igual, mangans a aquestes hores. I
només volia dir això, que ha sigut una experiència per mi. Fa molt de temps que no anava per aquestes zones de Barcelona i en comú l'Eixample. I ha sigut... és el que hi ha. No s'ha de... Quan tu passes per llocs que no són com tu, tens que apretar el cul i tirar cap endavant. I no res, és normalitat.